Des de fa setmanes, tant el claustre com les mares i els pares de l'escola Dolors Granés han dedicat part del seu temps lliure a fer brigada. Han pintat els murs, han renovat el mobiliari i han decorat el centre. La iniciativa va néixer al claustre del col·legi. A nivell de claustre hi ha doncs, una preocupació per l'espai, no? Per millorar la infraestructura de l'escola, interna i externa, però també perquè, bueno, per poder crear doncs, uns contextos d'aprenentatge òptims o el millor possible. Llavors, a partir d'aquí, demanem ajuda a l'Ajuntament i ens mobilitzem com a claustre, amb famílies voluntàries molt implicades i comencem a pensar doncs, de quina manera podríem millorar les nostres instal·lacions. Les famílies han estat clau perquè es pogués dur a terme el manteniment de l'escola. Des dels més grans fins als més petits, han estat molts els qui han col·laborat en la iniciativa, que ha rebut una valoració molt positiva per part dels pares i mares. Jo, com que tinc molt temps lliure, doncs sempre que la Roser, que és la directora, hi ha alguna cosa que l'Ajuntament no arriba, que passa bastantes vegades, doncs crida i vinc a ajudar. I si no arriba a la Generalitat, o a l'Ajuntament, o al col·le, o a l'AMPA, que l'AMPA fa el que pot, que ajuda molt, doncs... Alguns pares venim i és feina, porta feina fer-ho i són hores que has de treure unes altres coses, però, bueno, però és bona perquè millora l'aspecte, millora la qualitat i és millora pels nostres fills, fill a la cap. Només és això. Sí, sí, és molt positiu, tant com per al col·le, perquè això, no?, que té una cara diferent, però també crec que és una cosa positiva per als nostres fills, no?, que veuen que doncs, els pares estan implicant, que formem part del col·le, que és com una família, no?, al final. Les famílies van enllestir les tasques a l'escola el dissabte passat, després de gairebé un mes i mig de feina intensiva. Per això el centre ja els tenia a punt un premi més que merescut.